idees, hem de veure aquesta república que s'ha de construir com ha de ser, però ara diuen això de que primer la independència, no? I després ja veurem a veure com s'acaba configurant tot això, no? De com veiem el procés, no? A més en termes nacionals. Hi ha una qüestió jo que ara m'inquieta últimament, no? Que és que des del 20... Jo crec que estem en una mica, no sé si compartireu amb mi, en un cert exocac, però per totes les bandes, no? Per totes les bandes que volen que alguna cosa canviï, no? Perquè, clar, per una banda tenim resultats del 27 de setembre, no? Junts pel Sí i la CUP, en total 48% dels vots, val? És a dir, llindar del 50%, però no arribant-hi. Clar, no sé si convindreu amb mi o no que aquests resultats de l'independentisme estan molt bé, són excepcionals i, de fet, han donat com a resultat una majoria absoluta de diputats important. Però no sé si habiliten l'independentisme per fer passos en clau unilateral, no? Perquè no se superen el 50% dels vots, per fer passos unilaterals potser necessites més suport, és un debat. Val? Però clar, després hi ha l'altra banda, no? Perquè després va venir la gent d'En Comú Podem i van dir, bueno, farem un referèndum, no? Trobarem aliances a l'estat espanyol per fer un referèndum, és la via del referèndum, és l'important, és la via, diguem-ne, possible de sortida, però clar, arriba el 26J, no? Hortènsia, ens trobem, doncs, bueno, un resultat que sembla que el referèndum aquest acordat, doncs, com a mínim en un així rapidet, no arriba, no? Llavors, aquí sí que hi ha com una mica un doble... una doble paret, no?, que ens hem trobat, perquè sembla que les dues vies tenen, no sé si una paret, però certes dificultats. No? Això m'interessa, perquè sí. De Junts pel Sí té una complexitat, has dit abans. Sí, no? Sí. Com la gestioneu? Doncs... Se sent? Sí, perdó. Permeteu-me, com que sempre sóc allò al final del... No, aprofito allò per fer una mica de precisió en diferents coses. No estem en un atzucac, estem en un impàs. I aquest impàs, vull dir, en els propers mesos, ja ho sabeu que tot això es desencallarà. Jo estic segur que es desencallarà per rellençar el procés encara més força i més energia, i estic segur que més cohesionats. Ara tenim tots aquests mesos per anar parlant, desfer els malentesos que s'hagin generat. També s'ha comentat un acord de l'anterior govern que venia de Convergència, en aquell cas Convergència i Unió i PP, que ha marcat la llei d'òmnibus i moltíssimes coses, però clar, aquest no és el principal cinturó que ens estreny. El principal cinturó que ens estreny és la legislació espanyola, perquè qualsevol cosa que fem... Jo m'he estrenat ara diputat, i arribes allà, i amb l'Hortènsia hem hagut de negociar diferents coses, el 95% de les coses és que és legislació espanyola. No tenim competències per res. O sigui, tu arribes allà al Parlament, tot il·lusionat, ostres, farem això, farem l'altre, i dius, pues, és com si estigués al ple de la Diputació de Tarragona. És que és així. És que és així de trist i lamentable. És així de trist i lamentable. O sigui, tenim una capacitat nul·la per fer moltes coses. Per fer moltes coses, nosaltres sí, però... No. I algunes de les que tenim no la utilitzem el que sí. Podríem, eh? Però així tot, moltíssimes de les coses no tenim la potestat política per fer-ho. Per això també estem fent aquest procés, per tenir aquesta potestat política. Aleshores, en aquest cas, doncs, per exemple, el que tenim ara és l'oportunitat de poder fer tot això. Com a Junts pel Sí, doncs, tenim aquesta complexitat, però ni ens trenquem, ni ens rasquem les vestidures, sinó simplement cadascú intenta marcar el seu espai, això està claríssim. Aquí hi va haver aquest posicionament, que en aquest cas va ser una proposta precisament d'Esquerra per tot el tema aquest. Per exemple, ara contextualitzo el tema de les escoles de l'Opus. Això és un acord que ve de l'època del tripartit, que en aquest cas eren els socialistes, que van apretar moltíssim perquè es fes. Això també però sempre s'havien subvencionat. No, però ja, sí, però en aquest cas s'acabava la pròrroga i era l'oportunitat de no fer-ho. Sí, per això nosaltres no vam votar la LEC. Aleshores què passa? Contextualitzo, i nosaltres com a Esquerra vam demanar que no es renovi. Fins al 2018 aquest conveni és vigent. Per tant, si ara això ho anul·lem, que a mi em sembla perfectíssim anul·lar-ho, el problema és que totes aquestes escoles tenen tot el dret de portar-ho això a judici, ens ho tomben i a més els hem d'indemnitzar amb una certa quantitat econòmica bastant elevada, bastant més gran que no pas aquests diners que ens estalviaríem. I llavors, clar, hi ha això de les escoles de l'Opus, hi ha moltes altres coses que parlem, com el tema de la reforma laboral. Lògicament nosaltres hem votat, quan s'ha apartat el ple, n'hem votat en contra, però n'hi ha d'altres doncs, que ja van votar-ho a favor quan es va votar al Congrés, al Senat, i lògicament aquí. Doncs, bueno, doncs aquesta complexitat, encara som companys de viatge, de grat o per força, amb aquest viatge que esperem que acabi com més aviat millor i lògicament de la millor manera possible, doncs aquesta complexitat l'hem de gestionar, de la mateixa manera que gestionem complexitats amb la CUP
i amb algunes coses anem més bé, altres més ràpid, altres més lentes, altres, ostres, ens encallem una mica més, però mira, és la, potser per dir-ho d'una manera, és l'èpica d'aquest moment. I... Una cosa, això que dius de l'impàs, sí. No? Tu com ara els pròxims mesos, no? Com te'ls imagines? Com els dibuixes aquests pròxims mesos? Perquè ara tenim la qüestió de confiança al setembre, no? És a dir, quin és el camí que s'ha de seguir? I abans el Jordi ha parlat del famós Rull, referèndum unilateral d'independència, no? Això també entra dintre del possibilitats? Jo crec que el que estem vivint aquí a Catalunya, com que estem aprovant-ho tot, provant-ho tot, inventant-ho tot, experimentant-ho tot, jo no sóc capaç de fer cap previsió de res. Però de res. O sigui, tenim un marc més o menys acordat, que podrem seguir més o menys, després pot entrar el Rull o no pot entrar, ara per exemple l'Assemblea està fent consultes a la seva gent per a veure que es posicionen i tot plegat, doncs, va, doncs tot això a partir d'aquí veurem en què moment que passa. N'hi ha hagut cap procés d'independència que hagi estat matemàtic, per tant, clar, de la mateixa manera que cap procés d'independència es pot aplicar la fórmula A en un país B, perquè en un lloc ha funcionat i l'altre no ha funcionat. O sigui, les repúbliques bàltiques, per fer l'exemple, tenien l'imperi soviètic en disgregació, va? Doncs ells es van trobar en una situació que els hi va anar molt bé, i tenien l'exèrcit soviètic, el segon més poderós del món, i tenien la KGB, que lògicament, vull dir, els grisos d'aquí del govern espanyol, fins i tot podríem dir que eren aprenents comparats amb aquella gent, doncs casualment entre una cosa i l'altra ens van tenir el sort de sortir-se'n, doncs el que va viure a Eslovènia, el que va viure a Croàcia, doncs el que veureu a Catalunya serà un altre procés diferent. I perdoneu que ara tanco una coseta que m'he oblidat quan us he dit l'Hortènsia, coincideixo amb ella que el fet que hagi guanyat el Partit Popular és un mal resultat, perquè jo realment no crec que ningú es mereixi estar governat pel Partit Popular, vull dir, ningú, i fins i tot pels amics espanyols o pels veïns espanyols, jo crec que no s'ho mereixen. Ara bé, això demostra que l'estat espanyol políticament és irreformable durant com a mínim una generació política, o sigui que el referèndum pactat amb l'estat i ara mateix inviable com a mínim en 30 anys.